Oh. Guarres. Programa en parlem de sexualitat. Sense pèls. A la llengua. Guarras. Hola, chicas, de nuevo. Estamos aquí otra vez. Este es nuestro último capítulo de la temporada. Estamos todas un poco tristes, un poco ya nostálgicas, ¿no? Porque, bueno, lo hemos pasado muy bien. Ha sido una temporada muy intensa, ¿no? Y nada, y hoy concluye todo, ¿no? Y eso es muy emocionante, también agridulce, yo lo diría, porque al final también, bueno, tenemos ganas de que lo veáis todo también. Nada, yo quería explicar una cosilla que me pasó hace unos 3 días, una cosa así. Yo salí de mi casa tranquilamente y me encuentro un hombre justo abajo de mi casa que se estaba haciendo una paja completamente desnudo a mi colega. Estaba, vamos, en pelota picada. Això era un cas d'exhibicionisme evident. Exactamente. Va ser així, exactament. Fue exactamente un caso de exhibicionismo, como dice China, sí. ¿Qué pasó? Que luego yo me quedé ahí en plan, bueno, este hombre ¿qué hace? Le metí una torta, ¿no? Él se estaba ahí haciendo la paja, dejé que terminara y nada, y terminó, se eyaculó y de repente se tiró al suelo y se puso a llorar. Y se puso a llorar y se puso a gritar y claro, yo digo, hombre, ¿qué te pasa a ti? A ver, ¿qué te pasa, hombre? A ver. Què li passa? Y me dijo que le había pasado el síndrome de post-nut clarity. Y eso es un fenómeno que te da mucha lucidez después de correrte. Y a ese hombre lo que le pasó es que con la excitación sexual se motivó y se vino arriba y se puso a hacer exhibicionismo. Y luego cuando se corrió se dio cuenta que él no era de ese palo, que eso no le gustaba a él. Y de eso mismo venimos a hablar hoy, de la post-nut clarity. I és una cosa, bueno... Exacte, tractarem aquest fenomen i també hem decidit, l'hem escollit, no, ara, perquè aniralla una miqueta la situació que estem visquent després d'haver gravat aquesta segona temporada, veritat, Gonçal? Sí, al final hem tingut una temporada amb diversos punts alts i uns quants punts baixos també. Uns quants. Recentment, però, hem anat molt amunt i, clar, vivim una sensació d'excitament conjunta que pensem ara que s'acaba, potser ens passa això i ens ve una lucidesa post-nou, d'aquestes que anomenen. Perquè nat en anglès és nou. Llavors, això comentarem avui. Pues estamos aquí en el consultorio. Ja som aquí. En primer lloc, ens agradaria comentar que la nostra tècnica lesbiana es troba al terra. Si vol dir alguna cosa que llenci perquè... Bueno, que llenci alguna cosa als aires per corroborar que està a terra. Està allà perquè diu que està... Bueno, pots dir-ho, potser se t'escolta si crides. Res, que tinc una cara son, però jo encantada. Per si no ho has escoltat, té son. Tiene sueño y se va a hacer una siesta. Yo la entiendo, de hecho la envidio, te voy a decir. Bueno, tu, amb la teva narcolèpsia, claro. identificada. Estoy ahora más tranquila también de saber que tengo eso, ¿eh? Me he olvidado de decir una cosa, también tengo Alzheimer o algo. Antes era un detalle importante de lo que estaba explicando antes, que yo no solo ese hombre pues me encontré con esa situación, sino que además después de la eyaculación pues yo me resbalé porque ese hombre tenía mucha abundancia seminal. Era todo un toro. Y nada, y me he hecho un hematoma grande en el culo. Vaja. Per això encara es va sentir pitjor l'home. Claro, supongo que también eso afectó, sí. A mi m'agradaria explicar una miqueta com vaig descobrir aquest terme abans d'entrar i endinsar-nos en el món meravellós de les vostres preguntes. Jo estava un dia amb en Víctor i em va fer una confessió molt potent, no fa gaire. Em va dir, Gina, estic enamorat de tu. I jo, perdó? I em va dir, ho tinc claríssim. I jo, home, Víctor, com ho pots tenir tan clar? I em va dir, doncs perquè després de masturbar-me segueixo tenint ganes de quedar amb tu. I em vaig quedar morta. Que curiós. Li vaig dir, perdó? Home, com és possible? Jo per què no puc saber-ho, tenir-ho tan clar? Per què la biologia m'està atacant? Per què els homes tenen aquesta... Perquè després em vaig fer... El vaig deixar, perquè em vaig estressar i el vaig deixar.
ara ja no estem... Bueno, anem i venim, no? Però li vaig dir, Víctor, fora, i em vaig enfadar perquè això no em va semblar gens feminista de dir, home, jo espero que... És que és aquest el mètode que segueix la gent per prendre decisions? Sí, que és una prova bastant fiable, de fet. Com ho saps? Jo, en el meu cas, des que vaig descobrir-ho, cada vegada abans de prendre una decisió em masturbo y después de continuación la prenc. Pero a ti te pasa eso de los pornos clan, porque yo pensaba que eso era solo un fenómeno masculino, como estaba diciendo la Clar, Xi. és que jo he fet recerca i m'he donat que les dones no tenim aquesta cosa tan dràstica. És cert que jo, per exemple, a vegades m'he vist fent algunes coses amb en Gamper que just després del moment he pensat potser m'hagués pogut estalviar, però tampoc he tingut una revelació molt ràpida com tenen els homes. És que es veu, noies, que és una cosa molt pim-pam, de dir, pum, del Víctor igual, no, m'agrada la Gina, com que estàs enamorat de mi? Saps? Jo per què no puc saber puta biologia? Jo vaig fer abans de començar el podcast, em vaig introduir uns quants dits i com que vaig quedar ben satisfeta i no em vaig penedir ni res, vaig dir endavant. Doncs molt bé. No sé, jo penso això, que també és com una espècie de fenomen capitalista, de dir això del net clarity, és com això deu ser retirar, no? No sé, aquesta mentalitat de tu t'estimo, tu no. Al final es una prueba, ¿no? Yo creo que está bien que exista eso, el fenómeno, porque a veces los hombres pues, podríamos decir que, bueno, que les tarda más en llegar la información al cerebro, o yo no sé qué está pasando ahí, siempre hay como problemas, ¿no? Yo creo. Entonces, que tengan algo biológico que les espabile un poco a tomar decisiones, yo creo que lo necesitan, ¿no? Porque al final... Clar, però no sempre són les decisions correctes. Eso no, pero bueno, al menos son naturales, ¿sabes? Es como la seva intuició femenina, ¿no? Claro, exacto. Ellos necesitan eyacular para tener intuición. Es que ya me jodería, ¿eh? Bueno, pues a mi també m'agradaria haver d'eyacular, així m'ho passo Pero piénsalo como que tú no lo necesitas, ¿sabes? Piénsalo así, como que tú estás más avanzada que ellos, ¿eh? Això és veritat. La biologia ja ens ha col·locat en una posició més avançada. Doncs mira, Luz, no ho havia vist des d'aquesta perspectiva. Claro, yo he hecho de la porno clay, pues eso, como yo... Pues no... not clarity. Eso, yo no siento que lo necesite, yo de verdad, te lo digo, ¿eh? Yo creo que no, o sea, yo si voy a follar con alguien, pues esa persona ya no me la quiero solo follar, yo me la quiero solo follar, pues yo le voy a decir, o sea, tú vas a venir aquí y me vas a dar de lo lindo y luego te vas a ir a tu puta casa, o sea, a mí no necesito ninguna revelación divina para saber que esto era una cosa esporàdica, ¿sabes? Això és cert. Entonces, no es necesario, no. És veritat que cadascú ho veu diferent, no? Hi ha una persona aquí que ens ha preguntat si sou més de... Traduirem el català per preservar la llengua. Sou més de lucidesa post-nou, hiperactiva o suïcida? Jo personalment crec que depèn del dia. Hi ha dies, bueno, clar, partim de la base de que creiem que no tenim aquesta claradesa post-nou. Jo sé, jo crec que sí. Tu sí? Bueno, tú con Soigua tienes ahí una cosa afrodita, ¿no? No, jo no sé. Home, no deixem anar rumors, que ja prou ho tenim. La Consola és una dona, no? No, si digo... No sé, pero hay cosas hormonales también. Jo crec que funciona. Potser... A veure, sisplau, posa'm el micròfon com estava. És que t'apaga la cara. Ho dic per tu? Així, sí. És que me l'apuntes als pits, què vols sentir? Com se'm remouen, o què? Volia sentir la llet sortir, Consol. Què passa? Hi ha algun problema? Jo em penso que funciona. No ho he demostrat científicament, sinó que és una qüestió meva, espiritual. Però ets suïcida o hiperactiva, llavors? Normalment és suïcida, sí. Vaja, esperem que no en tinguis molt. Sabe massa. Sap greu. Bé, a veure, al final és una estona, tampoc. No sé si ho heu notat, però la Luz ja va incorporant vocabulari en català en el seu lèxic diari. Moltes gràcies. Me va saliendo natural. Molt bé. Pots llegir tu la següent pregunta, Luz? Venga. Quería hacer un pequeño inciso, de hecho, que creo que ha sido un poco transfóbica. Sí.
tú. Oh, jo? Sí, porque estábamos hablando de los genitales de la console y... Ja comencem a rebre l'últim capítol, d'acord? No, pero es para aclarar, porque quiero demostrar que somos mujeres revisadas y que cuando cometemos errores léxico-políticos, semánticos, sociales, tenemos también que reconocer, ¿no? Ha dicho que los genitales de Consol puede ser una cosa y he dicho, no, Consol es una mujer, pero pueden ser mujeres con muchos genitales. Eso no cambia, ¿eh? És veritat que t'han xampat un punt de transfòbia. Claro, porque Però tu ets transsexual des de quan? no digo que sea transexual, digo que el hecho de asumir que es una mujer porque tenga un genital X o Y, eso es transfobia. Això és veritat. És res. Un altre no. cop a la rajola. No No? pasa nada. Yo tengo talafobia. Què és això? El miedo a la... Els arbres. ¿Eh? Perquè talin els arbres. És que això no pot ser, perquè si se'ns tiren a sobre Llavors- aquesta gent ja no es queda cap públic. Això és veritat. Us hem de conservar una miqueta la gent una mica més liberal, així que a mi em sap molt de greu això que acaba de passar, d'acord? No volia ofendre les persones transsexuals No, además, no cae o muy bien. dones que senten que tenen... És que, sincerament, sabeu què passa? Que personalment, i això ho diré obertament, i si m'han de llançar pedres que me les llancin, m'és igual. És que m'és igual. O sigui, que tinguis X i rere, jo simplement ho he volgut aclarir perquè la gent ens diu coses i dic, home, fins al que jo tinc entès, la Consol no és un home. O sí? No, doncs jo he dit això, la Consol no és un home. I jo, perquè tenia entès també, tenies un genital femení. Ara resulta que tens genitals ambigus. Això no és cert, això és un rumor que corre per Que allà. corre per aquí, de fet, que és el que s'està dient en aquest sector. Pues yo estaba diciendo nada, que pues suponiendo que tú tienes porno clarity, pues, pero que igual no es una cuestión genital, igual es una cuestión más hormonal. Jo crec que ens estem desviant del tema. Totalmente. Però si hem ofès algun, sabreu. Ok. La següent pregunta és, comença amb la Dewey Fantasma i dura fins avui. Com? La Postnat Clarity, aquesta. Crec que això no és una pregunta. Ah, doncs és possible. I què era llavors? No sé què cony he llegit. D'acord, bueno, doncs llegeix tu la següent pregunta. La següent pregunta, malauradament, té un punt de botiflerisme, però no passa res perquè la traduirem en directe. Recordem, si us plau, Parla. feu l'esforç. Per què no la llegeixes en castellà? Perdona? Però perquè tu s'ha de traduir el català? Quin monopoli del català és aquest? O Estem sigui, a Catalunya o estem a Conxixina? Què passa? estem a la veure. no estem a la Conxixina, però a veure, si posen una pregunta en català. A veure, jo no sé rus. Si ens poséssim una pregunta en rus, Pues la doncs intentaría. no la llegiria en rus. Penses que jo sé castellà? Per això et dic perquè no pots dir en castellà. Jo no conec aquest idioma. Ah, que la llegeixi la Luz llavors. Llegeix. Pero la traduzco. No ho sé. Jo sí he de generar alguna mena d'incomoditat ideològica, el que vulguis. Però no ho sé, què passa, Consol? No passa res, no? Que faci el que vulgui. Després ja ens aclarirem. Pues la voy a traducir para no generar incomodidad tampoco. Moltes gràcies. Tras 3 años de relación, un día el meu novio, después de correrse, me dijo, Em va dir? em va dir que se iba amb la seva prima. Post-no clarity per sexe terrible o família irresistible. Doncs potser són les dues coses. T'ho has plantejat? És o no? A veure, és veritat que la família de vegades Bueno, ja pot saps, ser irresistible. en català hi ha una dita, com més cosins, més endins. És cert. Si hi ha una dita és per algun motiu. El motiu és que l'incest era una pràctica normalitzada en la societat catalana fins que se'ns va imposar que això no estava bé per algun motiu. I realment per quin motiu no està bé l'incest? Ara que m'ho pregunto. Porque entonces justo hablábamos de la neurodivergencia el otro día. Crec que estem barrejant perres amb pomes, ara mateix, Luz? No. No? O sigui... Ai, jo opino això de dir...
Como las personas que fan incest no tienen por qué ser No, neurodivergentes. me refería a que el incesto puede llevar a una persona a fecundar un feto con neurodivergencia y problemas discapacitados. No, però si ho fas amb preservatius i amb control, birth control, Al final, si volem preservar el llinatge de Catalunya, què hem de fer? No farem sexe amb els espanyols. Pero no todos Así los que tú- catalanes son tu familia, ¿o sí? no, però que cal que diu la ¿Cuántos adults hay en, González. en Cataluña? Ara ja és massa tard, ara ja hem perdut la batalla, però en aquell moment tenia el seu sentit. D'acord. Bueno, els reis ho han fet de tota la vida, és una cosa molt monàrquica i molt elegant. Jo ho defenso per això, a la França sempre s'ha fet. Quan no quedava un altre, es feia això. Llavors, nois, no us alarmeu tant. Tu, si vols estar amb la teva cosina, doncs endavant, perquè ho diu la dita catalana. I si era la teva nòvia, doncs, o nòvio, no sé què, que creu un nòvio, doncs que li donin pel sac. Perquè dir-te això després de córrer és bastant desagradable, és com el que em va dir en Víctor. Et pilla molt per banda. Llavors, quina és la següent pregunta? Pots llegir tu? Quina ha estat la decisió met? Noies, a veure, anem compte amb l'ortografia. Quina ha estat la decisió més dràstica que heu pres durant la claredat post-9? A veure... Que es pugui revelar o que no es pugui revelar? Clar. És un factor important. Tu què opines, Consol? Factor bastant potent. En el meu cas, ja una vegada... És que ja no sé si puc dir. Clar, jo tampoc. Però bueno, va, tenim confiança en els nostres seguidors i si hem d'anar a la presó hi anirem. Tu estàs una mica entre l'espasa i la paret ja. Yo sí. Em vaig retallar un llavi. Un rabi d'on? Del cony? Els d'aquí també, no? Mm? Els de Dallas també, no? Sí. ¿Eso era para la de la hermafrodita? No, no té res a veure. Simplement... Has fet retallades en els teus genitals. Sí, és que era una... Però L'Artur Mas, no? Sí. Volia solidaritzar-me amb les escoles. Doncs endavant, va ser una claredat post-9 molt reveladora. Tu també em vas comentar que després de tu carta vas accedir a venir a aquest podcast, és cert? És cert. Clar, perquè si cada decisió que prens ho has de valorar així. Es importante también consultarlo con la SESO. Clar, jo consulto d'aquesta forma i fins ara m'ha anat prou bé, diria. O yo... Jo, escolta, sí, farem... El nostre becari rei ens ha fet el signe del temps. Ah, d'acord, està parlant amb la tècnica lesbiana que està al terra. No ens oblidem d'ella. O no? Sí, en el suelo no se Pues levanta. de res. Me da Per què no funciona? Doncs no sé, tu l'has posat, Consol? Pensava que el posaves tu. Doncs no l'he posat. Jo És tampoc. l'últim capítol i som dones lliures. Ai. Doncs bueno, jo la decisió més dràstica que he pres potser, com ho puc dir sense que la Susana m'enxampi? Potser m'ha permès ubicar llocs en el meu cap que no són fàcils de trobar. Eso es demasiado metafórico. Jo crec que si les persones que segueixen el podcast estan pendents de les coses que dic i de les coses que m'han passat recentment, sabran a què em refereixo. Sumeu 2 més 2 i donarà 4. Estamos viendo una evolución. Pues yo desenterré a mi madre. Porque yo no sé si he hablado mucho de mi madre. Es un tema sensible, ¿eh? Yo, bueno, tengo una relación con la maternidad complicada, yo. Explica això que, bueno, ja ho vas explicar al capítol passat, no? Sí, hablé de eso. Yo, de mi madre, bueno, pues eso, pues la desenterré porque yo estaba muy mal con mi padre, yo echaba mucho de menos, necesitaba como sentirme dentro del bomb otra vez. Del què? Del què? Del bombo? Sí. Què és el quin bambú? La panxa. Ah, Es como esa cosa muy fraternal. Mm. Y pues nada, la desenterré, ¿no? Que estaba ahí de enterrar en el campo de trigo detrás de mi casa. Trigo, vaya ironía ahí.
I què va passar? És que si no els oients pensen que hi ha hagut un error en la reproducció. L'error està que la Luz està tenint un lapsus mental ara mateix. Se li estan removent sensacions i no sap per on tirar, perquè és que això que li ha passat ara de la celiaquia és Està una afectant putada. molt perquè a ella li encantava menjar tota mena de pastisseria, pa. El barrelló. Era el seu preferit, el pa. En general era el seu gènere de menjar predilecte. Bueno, això, que vas desenterrar la teva mare, no? Y nada, y me estiré ahí, pasé la noche ahí. La teva mare allà al forat. Mal peu. Però ja Bueno. Necesitaba reconectar. et vas introduir dins seu? Com? Però si era un esquelet. Bueno, pues va dir Bueno, que estaba en decomposición, perdona, ¿eh? T'has posat els teus Estava del pols tot. per on? Els pols, on te'ls has posat? ¿Los pols? No era pols? No. Però a veure, si Encara no havíem arribat. le vas No. desenterrar per tenir la sensació de tornar a estar dins del bombo. També et dic una Et vas cosa. fotre dins del bombo o no? Bueno, me estiré, le hice la cucharita, no sé. Jo només vull dir una cosa. Vigileu amb els cementiris. Vigileu amb els cementiris. Per quin motiu? Home, és possible que jo, quan fos jove a la França, jo treballava en un cementiri. I saps què fan? Ui, la Luz, no sé, ha fet una Ha cosa perdut estranya. Sabeu què fan en els cementiris a vegades? Quan han de fer obres, obren les tombes i van movent els ossos, fan el que volen. Tu com saps que la teva mare era la teva mare? Potser era Salvador Dalí. Com ho sabria? Home, el van exhumar o no? No sé, però no tenia... Però clar, si no... Jo el Salvador Dalí el reconeixeria pel bigotet, però si està mort no té bigotet. O sí. Es va conservar. Igual los bigotes no se descomponen. Però jo pensava que el Dalí estava congelat, com el Mi Walt madre Disney. tenía un poco de bigotillo No, también. home, no, el Dalí el van exhumar perquè hi havia una pobra dona que era la seva filla i ningú la creia. Mm. Jo també crec que sóc filla d'algun personatge, però veient això... Tu ets filla del Pinocho. ¿Y tú qué harías si te dice que eres hija como de Primo de Rivera o algo así? Jo crec que ens estem desviant del tema. Tenim Perdó. preguntes més rellevants que si Sí. sóc filla del Primo de Rivera. D'entrada que no ho crec. A veure, la següent pregunta és quin està la decisió... Ah, no, aquesta ja l'hem llegit. Fins quan és fiable el Postnat Clarity? I com ho puc aprofitar en diverses situacions? Ui, és molt fiable, és molt fiable fins al punt de fiabilitat d'un 50%. Bueno, avui en dia amb les fake news que hi ha és un percentatge bastant raonable, no? Un 50 de És que fiabilitat. no pot haver més, no? És el màxim? No, el màxim no és un 110? Sobre 100? Pues potser sí, sense... efectivament, és un 110, és molt fiable. Per què ho diem, això? Doncs perquè és així. D'acord. A veure, al final, totes les decisions que has pres les has pres basades en això i aquí estàs, de puta mare, no? Clar, com ho pots aprofitar? De moltes maneres. La Luz, per exemple, la bombonera ho aprofitava una mica a la inversa, no? Em sembla recordar que la Luz el que feia era que s'aprofitava dels homes, perquè abans de tenir la claredat... És veritat. vale. És que la Luz avui està una miqueta dormida, sabeu què passa? Sí, es verdad. Sí, es cierto. Yo con mi putilla siempre hablo pues eso, que el mejor momento para aprovechar la vida es cuando el hombre está a punto de tener la corrida, ¿no? Yo sé que tu China también lo sabe esto. Exacte. A veure, al final jo sé que... Clar, i això és molt interessant el que dius, a mi m'ha obrat tot un món, perquè jo estava plantejant això de la Postnat Clarity, la claredat de Postnau, com una cosa positiva pels homes, perquè, clar, els hi permet tenir aquestes revelacions que nosaltres, com a dones, hem de treballar més psicològicament per arribar-hi. Bueno, les treballem més perquè també tenim revelacions més verídiques, no? Y recurrentes también, porque esto... No, perquè, clar, aquests homes tenen unes revelacions que són... Una revelación cada 20 años. També. Però el que jo pensava... Clar, jo em sentia injusta de dir, joder, per què jo no puc tenir això? Però que penso, el que diu la Luz és cert. Això també és una arma de doble fil. Perquè tu pots agafar un home en aquest moment, just en el moment abans de la claredat, perquè, clar, si l'agafes quan li ha vingut la claredat, no et menjaràs un rosco. Però tu, quan estaves allà
a la bombonera, clar, moltes, jo conec els cors de luxe, ja ho vaig dir en el seu dia, i aquestes noies el que em deien era que els sacs es refregaven, fins que no podien més l'home, i jo, sí, i vinga, Y tirant todo el bitllets. dinero cae ahí. Exacto. Todo. Es como una lluvia. Per tant, Llavors, és una manera d'agafar-los pels ous, mai millor dit, en aquell moment, i treure'ls les coses que tu vols, saps? És una desgràcia, perquè t'has de sexualitzar per fer-ho. Però és el seu taló d'Aquiles. Només ho deixo caure per si d'alguna manera ho voleu tenir en compte. Les dones o homes homosexuals. per tant, O homes heterosexuals que vulguin manipular un altre home el que heterosexual. entenc és... has detectat que aquest és el moment ideal per demanar un bisún al gran perd. Clar, bueno, jo sempre ho feia així. Jo sempre que he volgut alguna cosa del gran perd li feia un parell de feres. Un parell i unes quantes feres. Fins que sabia que feres, fins que no són germans, En francès, frère és germà, però jo em refereixo a una frera, una carícia. I clar, i quan ell ja no podia més, jo li agafava les coses i marxava. I es quedava en estat de xoc. I potser algun cop remetàvem la feina, però... En fi, el meu gran pare. Ja anem superant. Bueno, voleu llegir la següent pregunta? A veure, ens pregunten Fin. si en Puigdemont va suspendre la declaració unilateral d'independència per la lucidesa post-no. Tu què opines que ets entesa d'aquest tema? A veure, com us ho explico? Bàsicament, sí. Vosaltres no ho sabeu, això no ho sap ningú, però en el Parlament, com podeu comprovar si recuperem aquelles imatges, hi ha un altell, d'acord? En aquest altell és des d'on s'adrecen els parlamentaris i la resta de diputats. Vale. És on s'adrecen la resta de diputats. És un altell que no és pas transparent, per tant, és de fusta massissa i cobreix més o menys del tort cap avall. Què passa? Doncs que té un forat. Jo ara mateix no m'estic ubicant. Que És a dir, a dalt de la càmera aquella hi ha un altell amb un forat. Sí, I què passava en aquell forat? Era un glory hall? efectivament. era Hi havia un glory hall al Parlament? un glogui. Per tant, què va passar? Puigdemont, com feia sempre, va pujar allà per adreçar-se als diputats i al poble de Catalunya. Ell, en un principi, no anava a fer el que va fer. Però que en el moment de pujar... És que això es fa sempre, no? En el moment de pujar allà, introdueixen el penis dins el forat. Hi ha una clerga del Parlament, una funcionària que es dedica a fer-los una feineta allà avall. No podia ser un funcionari? Que iba a decir eso, vaya cosa que tiene los parlamentos, ¿eh? No debías ser tú con su... Funciona així. Què passa? Que ho va fer molt bé. La noia que hi havia en aquell dia El va aconseguir portar en aquest estat que deia ho va fer molt bé, sí. El va portar en aquest estat, l'home es va animar i va dir, vinga, som independents. I en aquell moment va ser una... Mira que normalment, com a molt, em surten unes gotetes. Però en aquell moment és que va ser com la luz que em vaig provocar una inundació. El fogat, no? Tu estaves allà dalt, també? No, jo estava seguint-ho des del carrer, va esquitxar, no passa res. Què passa? Que la noia va fer molt bé i al cap de res en Carles va ejacular. Li va venir tot, no? I va dir, xep, retirem! No? Immediatament va dir, ui, ja es va veure... Ui, que l'he liada, que he dit aquí una de rossa. Es va veure o engarjolat o afusellat, una de les dues. I immediatament, què ha passat? Surt un moc. A la luz li està sortint un moquet pel nas. La caguera s'està partint la caixa. Oh, com hem tornat! Ai, quines temporades. Sempre estem igual. Immediatament... No canviem. Mira, va caure, llença-ho. No tinguis por. Oh! Ja ens hem llançat el Va clínex. haver de fer-se enrere. Per tant, quina és la lliçó que hem d'aprendre?
que el que hem après sobre les tècniques de control d'ejaculació, que anomenen edging, en aquell moment ens hauria anat molt bé. Tu creus? Només fer-li durar 2-3 dies més ja hauria estat una altra cosa. Doncs sí, Carles, has d'aprendre... Mira, no sóc de la Sílvia Oriols, però si la Sílvia Oriols realment té l'intenció de portar la independència endavant, que vagi prenent com es fa edging perquè li passarà com li va passar al Puig. La Silvia Ro, no, esta es una mentirosa. Puigdemont porta uns anys practicant. Segurament. Independencia. Esta tiene planes estratega y está jugando con los sentimientos de los independentistas. Aquesta és terrible, Clarament. Te lo digo Bueno, he de ya. dir que Independentista no tiene nada. Esta es una... això ho va fer el Puig també. El Puigdemont. El Puigdemont també va jugar una mica. Pero yo se le ve el plumero, ell esa, ell va Tú lo ves. estar confós Jo per lo veo. culpa de la funcionària, però ha estat practicant. Sé que ho has estat fent, Carles, aquests anys a Bèlgica, i quan torni aquest any ja ho haurà pres. Mira, la següent pregunta és, més que post-nut clarity, post-nut fàstic pel sexe. Us passa? Per què deu ser? Opcional. Doncs mira, opcional, que no ho havia de llegir. Bueno, avui estic tenint també problemes de lectura, ara també, no seré només discàlcula, també tindré dislèxia, sembla ser. A veure, no, és que després em diran que soc retrasada. Que no tindria cap problema, i no ho hauria de dir, perquè és el que vam dir al capítol de les neurodivergències. No teniu vergonya. Recordeu, heu de dir subnormal. No, això tampoc. Tampoc? No, és el que vam dir. És veritat. No hem de dir res. He tingut un lapsus. Cago en la llet, consol. La llet. La llet, sí, la del Puigdemont. A veure, és normal que tinguis fàstic pel sexe després de la claredat post-nau, perquè la tècnica s'està llavors partint la caixa. Al final, quan tu estàs tenint... Ja no sé ben bé... Mira, jo no sé parlar en termes científics, però sí que entenc el que passa. El cos envia com endorfines i coses en el cap que fan que pensis en això del sexe, no? I estiguis amb el... I sí. I veus el que dèiem, el Puigdemont, sí, independència, tal i qual. En el cas d'una persona normal no pensa en la independència i pensa en el sexe. Llavors, quan acaba, doncs se li va això i potser se n'adona que ell, sense aquesta cosa sexual, no necessita sexe i per això li fa fàstic. Pero eso porque no le han comido bien el coño. També pot ser. És una persona d'aquestes de... Com es diu? Antisexual, no? Asexual es lo que hablábamos el otro día. Bueno, no té per què. Jo no em considero una persona antisexual i a vegades quan acabo dic, sort. Saps? O, ai, quina vergonya em dona aquest home. Saps? Eso sí, pero eso es Està en diferente. aquest llit. Pero no hay cosa... Una cosa es el asco al hombre, que eso es O potser també... muchas veces, y la otra es asco al sexo como tal. Clar, Eso no pasa, no. No et confonguis, potser t'està fent mandra o fàstic la situació que estàs visquent. E igual És a dir, tienes megma. potser estàs... També, potser realment et fa fàstic l'esmegma o et fa fàstic estar-ho fent a darrere d'un pàrquing del Mercadona o dintre d'un Toys R Us. Potser el que t'està fent fàstic és això, però no tant l'acte sexual com a tal. Això t'ho has de plantejar, una cosa que pots fer és masturbar-te i si t'agrada vol dir que és l'home. No! Això és el que m'ha fet el Víctor! Bueno, pero Es una lo del bicho es... Sí? Has de comprovar si aquí funciona així. Has d'agafar les variables i les has d'aïllar i has de fer un experiment canviant cada variable Però és que em sembla una mica misògin. fins que detectis quina és la variable que és l'error. D'acord. Pot ser el sexe, pot ser l'home, pot ser el lloc, pot ser el context. Doncs mira, passarem a la secció de bogeria, d'acord? Perquè la Luz m'ha assenyalat el rellotge i haurem d'anar tirant, d'acord? Ens passem. Ja som a la secció de bogeria i ens hem posat sèries. S'està movent el foco. La tècnica estirada està començant a fer moviments aquests que fas quan no estàs en la fase REM i està començant a moure els focus perquè ja sabeu que això és un set petitó. Però ens posem sèries. I demano silenci al set, sisplau, perquè ara farem una revelació. Hem jugat. Hem jugat amb vosaltres, hem jugat amb la narrativa i hem jugat amb la vida en general. Ens hem cregut déus.
Hemos engañado al internet. Hemos hecho una cosa loca. No volíem fer servir la paraula enganyar perquè tampoc us hem enganyat. Simplement heu estat víctimes d'una estratègia sense saber-ho. Llavors, per representar això que hem fet, hem portat un gràfic que hem fet amb tot el nostre carinyo del món i ara us el mostrarem. I 3, en 2, en 1. També l'explicarem pels nostres oients. Això, nois, que esteu veient i que ara descriurem pels oients, és el gràfic. Efectivament. No sé si, bueno, anirem descrivint, no? A baix tenim números de l'1 al 10. Què pots De cap? representar? El nombre de dits, per exemple. Podria representar els nombres de dits que li caben a la consol per qualsevol forat, però no. Representen capítols. Aquests números són cada capítol d'aquesta temporada. Hi ha una línia que va fent un recorregut per sobre d'aquests números, que és una mica com s'ha anat visquent, no? Com podeu veure aquí al principi del primer al segon, hi ha una corba que és perquè aquí va venir l'anarca i la vam liar i la cosa va pujar. Sí. Després en el tercer va pujar més el tercer quart. Per què? Perquè va venir l'Ada. Y eso fue una cosa muy loca. I va ser un punt molt alt, però després van baixar un pèl perquè ens van passar coses dures, no? Sí, pasaron cositas. I Vam patir... Sí, tu vas passa. patir també un assetjament, això era una miqueta abans. ja és veritat que el punt, el 4 és potent perquè vam tenir una visita important, però també vaig patir el meu assetjament, cosa que no ha quedat gaire reflectida en el gràfic, per tant podríem parlar d'un petit viatge, però ho deixarem passar. Molt bé. Doncs després vam baixar perquè va morir el grand-père i a tu et va passar, què et va passar també? Oh, que descubrí una cosa de mi vida. La No, esto Això va ser fue en una este miqueta- pico. Exacte, Eso, en este pico. En este pico estaba teniendo mis decepciones. exacte. Mis decepciones amorosas con Ada Colau y que no me estaba dando mucha bola. Després del 7 hi ha una pujadeta perquè va venir la petita i la Consol va descobrir coses potents. Claro. Vaig descobrir unes quantes coses, em vaig desbloquejar records, la meva recuperació mental va Després accelerar-se. parlarem d'això. En el 8 fue cuando descubrí lo de la celiaquía, eso I sí. la narcolèpsia també. Y también la narcolepsia. Exacte, jo vaig descobrir que tinc problemes de càlcul, i tu? Ja, Que era superdotada. sí que Això. va néixer un cap descobriment, però es va confirmar. I bueno, i aquí estem, no? En el punt 9 van venir les germanes Canet, van fer un polígraf. Y L'altre fue dia eso. va eso estar fue- molt divertit, vam sortir veritats a la llum, no? Però bueno, punt àlgid. I ara estem en aquest punt àlgid, a l'al 10, i anirem cap a baix. Porque estamos en la Ve- porna, claro. Ara vindrà la claredat post-9. Vindrà la Clara. Però llavors, aquesta corba no us recorda alguna cosa? El Montseny, potser. No, no és el Montseny ni Montserrat. És l'orgasme femení. Oh. Les dones, quan tenim un orgasme, anem pujant, després potser baixem una estona, després tornem a pujar, tornem a baixar una mica, i pugem, i arribem al màxim, hi ha 10 capítols, és molta estona això, i llavors baixem, tampoc és una baixada molt, molt, molt dràstica, però baixem i ens ve una mica la baixada com a tothom. Clar, després vés a saber què pot passar. Claro, Sí. y luego esto vuelve a subir, depende de Exacto. la energía y el cardio que te apetezca, pero Totalment, però si això fos l'orgasme masculí, doncs seria en aquí al capítol 1, una punta cap a dalt, en el 2 molt cap a dalt, i en el 3 a baix, el 0 pataterro. Ja s'hauria acabat. S'hauria acabat. mucho más Nosaltres rápido, mucho más precoz. Hem decidit plasmar l'orgasme femení en aquesta temporada. Esto no solo va acompañado de gráficos, también va acompañado de una reflexión por parte de cada una de las integrantes sobre lo que ha sido nuestro proceso y nuestro gráfico individual sobre manera- nuestras evoluciones como personas. Ens induirem la claredat, no? Claro, no sé, ha sido un proceso muy especial porque al final nosotros aquí en este podcast compartimos muchas intimidades, nos pasan muchas cosas también en nuestra vida y es bonito también, ¿no?, mirar atrás y ver dónde estábamos al principio y dónde estamos ahora. És que miro la Gina que va començar el podcast, No tenía una seta en la cabeza. no tenia un bolet al cap.
però estava plena de somnis. Estava molt, no sé, molt motivada. Això li va suposar una revitalització. Estava ja que necessitava sentir-se independent. Amb en Gamper ja no era el seu millor moment. I això li ha portat, no sé, vaig conèixer en Víctor aquí, em vaig declarar a la trucada que vaig fer fa una temporada i, no sé, ens vam fer famoses. Ja ho va dir la Luz en el primer capítol, va dir que no érem famoses. Doncs ha passat i, no sé, hem anat també de tour de premsa i jo vaig començar aquesta temporada molt motivada, però a la vegada molt enfadada també, perquè hem rebut també crítiques potents, però no passa res. M'adono que és perquè som dissidents. Llavors em vaig motivar i vaig caure després en picat perquè el meu Gamper va marxar. Però ara ja ho estic superant, vaig plorar el que havia de plorar en el seu dia, aquí davant vostre també. I ara ja m'estic empoderant i bueno, he tingut problemes amb l'herència, amb la puta Susana, amb la Lluïsa també, que m'enfada. És una cosa que no em deixarà mai en pau, però que es fotin, perquè jo us tinc a vosaltres, noies, i tinc els nostres amants, a tots vosaltres darrere de la pantalla. Gràcies per ser-hi. Esperem veure-us en persona. Bueno, us hem vist també ja en persona, però més encara. I m'he donat d'una cosa, i sabeu per què estic millor? Ara faré una revelació també. Perquè faré un llibre. Oh! Un altre? Faré un altre llibre escrivint tot això que he viscut ara amb en Gamper i amb això de la fama i tal, i faré un llibre que vosaltres fareu que sigui un bestseller. I tu vindràs i m'acompanyaràs a Sant Jordi a les paradetes de Passeig de Gràcia i el signarem. No puedo ir. I tu també, perquè saps amb què el signarem? Amb el teu squirt. I serà vostre, aquell llibre de Cròxica. Gràcies, ha estat una temporada molt moguda per mi, però això ha tingut com l'orgasme femení pujades, baixades. Estic molt alegre i molt contenta. Gràcies! Gràcies. Una bona Gina per aquesta... I faré el llibre, Me'l corregiràs tu, si vols. O tu? Jo et puc revisar. És important que tinguis en compte. No tentin les intel·ligències artificials. D'acord? Ha de ser autèntic. Ha de ser autèntic, no com el llibre de la petita que me'l va robar. No m'he oblidat d'això, això també ha passat en aquesta temporada. Com està el tema? Perquè ho haurà de parlar amb l'editorial. Vull dir, final. Era el meu manuscrit. La petita el que va fer va ser volia homenatjar-te portant el teu manuscrit, però a la vegada és veritat que ella ha escrit un llibre que potser no sé si l'ha acabat o com va, però li va posar la seva portada en el teu manuscrit. No vol dir que te l'hagi robat. Home, com ha arribat el meu manuscrit en les seves mans és la meva pregunta. Això són coses de l'editorial. Clar, però què vol dir que l'editorial va donant allà el meu manuscrit? Sí, segurament. Pues igual tendrá que hacer un par de llamadas, yo creo. L'editorial, mira, no diré quina editorial és, però pista. Mart. Venus. Urà. Plutó. Qui vulgui entendre que ho entengui. Tu què? Com has viscut aquesta temporada? A veure, la petita, heu de llegir el llibre, sisplau, Tu clar, perquè és el teu marit, ho dius? És que si no la Caral no té manutenció. No l'ha tingut mai. Si no li compreu el llibre... Bueno, claro, compreu el llibre. Comprarle el libro a la petita que no, aparte de, bueno, de ser una persona, ¿no? Escondida. Com el meu també, sisplau, Florida. De la China sobre todo. Que no l'he fet. Pues la verdad, ha sido una temporada muy intensa también para mí. Me han pasado muchas cosas. La verdad, yo venía de al principio, ¿no? ¿Os acordáis que yo tenía pues muchas movidas legales? Este tema no está cerrado del todo, pero la verdad es que ya he empezado a aceptar, ¿no? Que bueno, que por mucho que aún haya gente que me persigue y que me quiere ver un día, que yo soy una persona resiliente y que a mí no me va a hundir ni el puto tato, porque he estado ahí en juicio y aún así no han podido llevarme a la cárcel, ¿eh? Te estás quedando con mi cara, guardia civil o no sé, ya policía nacional era ese hombre que me tenía las cosquillas cogidas y pues yo me cago en su puta madre. A veure, que no volem tornar una altra denúncia, o sigui, no l'hem d'insultar. Encara no s'ha tancat el litigi, que això dura uns quants anys. Sí. Bueno. La cosa es que yo he podido reconciliarme con esto, he podido reconciliarme con el hecho de que ya no estoy en la Bombonera, por mucho que me afecta aún perderle la pista a mi putilla.
eso forma parte de la vida. Yo he dejado que sean libres también. Espero haberle dado mi herramienta y confío en que he podido servir de ayuda en algo del sector de la prostitución. Y ya ni que sea concienciar a la gente de que no está bien, que esas mujeres no están bien. No, también. Y espero que eso también sirva. Da mi granito de arena, como hacía ahí en la bombonera con mi bocadillo de chorizo. También tuve un descubrimiento, tuve 2 descubrimientos. Me enamoré. No me salió muy bien, pero descubrí que tenía una relación de dependencia maternal con Ada. Y no sé si os acordáis que yo decía que en mis sueños pues sentía que Ada Colau me acariciaba y tal, pero estamos en otro punto ahora. Ahora en mis sueños me acaricio yo misma. Molt bé, Luz. Y eso ha pasado gracias a la compañía de mi compañía. Y nada, lo de la celiaquía sí que es verdad que es más reciente, aún me estoy recuperando. Pero bueno, poco a poco ya me he adaptado al tema de la cerveza sin gluten. Em sembla que has Está descobert buena. alguns locals interessants. También hay locales sin gluten, pastelería muy buena en Barcelona, lo que pasa es que son un poco caras. Me Eso dic, hay que hem de preguntar si el Barrelló tenen sense gluten, perquè no ho vam preguntar. Porque Perquè yo... no ho sabíem, potser no, sí. saben- Ho preguntarem i us direm alguna cosa. Sí. Y eso bueno, lo de la celiaquía es un proceso también que yo tengo que hacer con mi intestino también. Así que tengo que ir recuperándolo, ¿no? Pero aparte de eso yo me quedo con acariciarme a mí misma. Espero que lo hagáis vosotras también. Molt bé. I tu, Consol, com ho has vist? A veure, jo vaig començar amb que se'm va dir que la meva filla tenia unes quantes lletres. I no eren 4. Eren 3. I eren la T, la C i la A. D'acord? Això segueix igual, la veritat. És que la pobra no millora. Va a l'hospital de dia, ja bàsicament li fan com els gansos per fer el foie gras, li posen una manguera per la boca fins que s'ho mengi. La puta madre. ¿Esto es la sanidad pública o es privada? No ho sé. Com es descobreix això? Home, doncs tu ho hauries de saber, la seva mare. Ho investigaré. D'acord. Després també, clar, per altra banda, sí que he començat, m'he integrat en el món empresarial. Estic una mica avergonyida perquè jo sempre he estat lligada al món alternatiu i, clar, això de fer diners i... no sé si m'acaba, però bé, el negoci d'orina continua bé, va bé, tot bé. De fet, cada vegada produeixo més líquid, així que hi ha més excedent perquè pugueu comprar. Va haver també la revelació de la petita. Bueno, i la ració? Ja ho has dit abans, però De què? et van pagar pel carrer. Em van pegar més que això. Ai, sempre m'ho treus, de veritat. No t'ho trec sempre, però ho has dit tu abans i estem parlant, estem reflexionant. Jo també he parlat Vale. de rampar. D'acord. Yo de la bombo. Em van pagar pel carrer, efectivament, en el mercat. Aquesta persona no l'he denunciada, d'acord? Perquè sé que els cossos de seguretat ja els va bé que a mi m'agradeixin pel carrer. I per què no els vols denunciar llavors? Perquè no faran res, Ja. perquè ja els va bé això. Però en canvi, no us penseu que m'he quedat amb les mans creuades. Exacte. Aquesta persona ja sé qui és. Sabem qui ets fill de la gran puta. Sabem qui és i vindrem a per tu, d'acord? No passa res, no tinguis por. Haz un dropping de las iniciales solo. Les inicials són 4 i 2. De 4 inicials. Decía en plan la letra. Les inicials. Sembla que eren números. Ui, estàs com jo. No res de perdut allà, Consol. Eso ha habido un viaje ahí. Aquí jo sé que va haver subvenció al metge que va fer aquests informes. Subvención de muchos tipos. Inicials. Va. A veure, una és la I i l'altra
podria ser la G. Ho deixarem aquí. Inspector Gadget? Inspector, a veure... No, No sé. justament... Bueno, com que et vagin coses d'Hisenda, potser va venir no tinc l'inspector problemes Gadget amb d'Hisenda. l'inspector Gadget. Bueno, prosseguir. Però per sort m'he recuperat. He recuperat la... Ara ja vaig al mercat cada dia, una altra vegada. Abans podia anar un cop al mes. No, ara ja hem tornat. Vaig armada també sempre per si les mosques. Molt bé. Continuo esperant l'arribada de Puigdemont perquè amb això tots els problemes dels quals hem parlat en aquesta temporada desapareixeran automàticament, inclosos la prostitució, de què més hem parlat? Pues de tot, del gunying, Gunying enxampar els continuarà. pares, Els pares ja no seran enxampats. perquè aniran tots a l'altell del Puigdemont, Sí. no? D'acord. I bé, també vaig tenir el meu moment. Clar, vam anar a la ràdio fa ja un temps Tens bastant. amb l'objectiu, ja puc confessar-ho, de fer sexe amb en Ricard. Bueno, i d'agafar-li mostres d'ADN per saber si era el pare de les germanes Canet. Això també era... Però el meu objectiu principal era l'altre. La cosa no va sorgir, no va funcionar. Doncs vaja, esperem que la següent temporada trobis algú. Continuarem cercant. Potser haurà de ser algun personatge anònim, perquè... És possible, sempre anem a lo que anem. Sí. Sí. Perquè és el que al final cadascun té els seus gustos, El també. que és important és que sigui una cerca per vici o gust i no per necessitat. D'acord? Tinc-ho present. Pues Entonces- chica, estamos llegando al final. Hemos querido estirar un poco este capítulo. No, por favor. No. Bueno, sí. Gràcies, jo ja ho he dit. Gràcies per ser-hi. Gràcies per adorar-nos, ens adorem a nosaltres. I que no ens aturaran a nosaltres i a vosaltres. D'acord? De Pues- moment diem adeu, però... Diem fins després, de moment. No? Hasta luego. També hem de descansar. Que són moltes emocions i moltes coses, no? Efectivament, hem de... Clar, al final hem de fer coses personals. Exacte. Però us anirem dient perquè sou els nostres nens i nenes, d'acord? Així que, si el nostre tècnic ens pot tirar una cançó... si estàs... Acabem cap amunt. Mm? Acabem cap amunt. Las canciones de esta temporada han sido curiosas. Eso hay que decirlo. Hem experimentat amb la música. El nostre becari Rai ha jugat molt. Se lo ha pasado teta, el hijo de puta. Mírala, qué simpático. Ah, punxa. No sabem si se'ns ha escoltat quan hem parlat. No sé, no sé. Però bueno, repeteix-los. Nada, que Ah, d'acord. Doncs Pues ens sí. han dit que sí, que ens ha escoltat. Genial. Perfecte. Ara anem a ballar. Gràcies. Gracias. Gràcies. Está vibing, ¿eh? El gay. Has despertat la tècnica i tot. Sembla que ha arribat l'hora. És l'hora de ser... Està sonant una altra música. Se l'hauríem de curar. És la música de l'altre dia. No passa res. La voleu tot? Anem cap allà. Anem. And I know the song like silky hair. It goes with the rolling sky and let's go upon a nail. When she is dead, why do you bring that little bit of yours? I tell her that I bring my cat along